unitat de cures pal·liatives consisteix en donar qualitat de vida als pacients i les famílies que se'ls ha diagnosticat una malaltia amenaçant o limitant per la vida. Això ho fem mitjançant visites, sobretot fomentant les visites al domicili, també visites a l'hospital, tant sigui a planta com a consulta externa, o fins i tot a les escoles. Nosaltres sempre diem que intentem alterar el menys possible la vida del pacient i la família i les seves rutines i ens adaptem nosaltres, l'equip, a les necessitats que tinguin i al lloc on apareguin aquestes necessitats. La resposta de les famílies que atenem sempre ha sigut molt bona. El feedback que ens aporten és molt positiu. Nosaltres els solem veure després de que ha mort el pacient, fem visites de tancament i en ells sempre les paraules són d'agraïment per l'equip i la feina que fem. I després, com oferim seguiment en dol, des de la unitat de dol, també allà reps més inputs i més feedback de tot el procés que ha sigut portat per la unitat i lo contents que estan d'aquesta assistència.